pretemporada ha anat molt bé. Tant el grup infantil com el cadet estan amb moltes ganes. Aquest any competeixen nois nous que portaven a l'equip d'escola, que portava la Vanessa, i estan amb moltes ganes i molta il·lusió de competir al Memorial Sergio Manzano i la primera jornada de Lliga. La temporada que van començar el primer mes de setembre van començar fent físic, per aquí fora, per les pistes, vam baixar a la sala de ioga a fer estiraments, abdominals, i el segon mes, ara el mes de novembre i el mes d'octubre i el mes de novembre, hem començat amb piscina. El mes d'octubre va ser solament natació clàssica, sense vialetes ni monoleta, i ara el mes de novembre, per preparar la competició, hem començat amb la monoleta i les vialetes. Este año la pretemporada ha sido muy dura. Intentaremos ganar la liga, pero la primera competición es este sábado y tendremos que luchar mucho porque hay muchos nadadores que son muy buenos de otros clubes. Intentaremos ganar esta competición porque es el memorial de la Blesport. Per part dels juniors sèniors estan preparant la competició amb ganes. Aquest any es sent el rum-rum que volen guanyar la Lliga, tenen ganes de tornar a guanyar-la, que ja l'any passat no van guanyar, llavors volen tornar a aconseguir aquest repte i es veuen amb moltes ganes. Tenim una baixa important que és la Carla Luque, però que ara li han donat l'alta, suposo que amb la següent competició ja la tindrem a tope amb nosaltres un altre cop. Dissabte comencem la Lliga, comencem amb moltes ganes, volem aconseguir la Lliga aquest any i hem entrenat molt, hem fet molt de físic i ara hem començat amb l'aigua i esperem que surti el més millor possible.